Bona nit. Neix a Cardedeu una cooperativa d'habitatge per incorporar al mercat immobiliari i a un preu assequible els habitatges buits que hi ha al municipi. A l'informatiu d'avui també repassarem alguns dels actes celebrats durant la Setmana de la Salut, una gran festa on s'han promogut els hàbits de vida saludable. I en esports veurem la presentació del Borrosuquis Team, que ja escalfa motors per a la propera edició del Maro Challenge. Aquest any incorporen novetats. Les descobrirem al llarg de l'informatiu. De tot això i de molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. En el cens de 2011, a Cardedeu es van comptabilitzar 752 habitatges buits, més del 10% del parc immobiliari del municipi. Davant les creixents dificultats d'accés a un habitatge, com a conseqüència de la crisi, a Cardedeu s'ha engegat una cooperativa d'habitatge per facilitar que les cases i pisos buits s'incorporin al mercat immobiliari a preus assequibles. Inspirats per un projecte de la CONFAB, la Confederació d'Associacions de Veïns de Barcelona, persones de Cardedeu van iniciar el passat octubre els passos per crear una cooperativa d'habitatge. La idea d'aquesta cooperativa és incorporar de nou en el mercat immobiliari pisos i cases que portin temps desocupades. Ara mateix doncs, ens trobem en la tessitura de com arribem als propietaris, sobretot per tal d'oferir-los aquesta alternativa de lloguer i com comencem a vehicular això a mesura que anem tenint doncs, oportunitat de gestionar i de fer ús d'aquests habitatges. De fet, a Cardedeu, el govern municipal té aprovada una ordenança capaç de sancionar tant a bancs com a propietaris particulars amb immobles que facin més de 2 anys que estan buits. A més, l'Ajuntament està ultimant un diagnòstic on hi apareixeran les característiques de tots els habitatges buits de Cardedeu. Des de la cooperativa ofereixen als propietaris d'habitatges desocupats garanties de cobrament. Els oferim la tranquil·litat, no?, de que es gestioni el seu lloguer, que ells cobrin cada mes, amb una assegurança de pagament. I d'altra banda, com ara en el cas de que hi hagi que fer algun tipus de rehabilitació, estem parlant de rehabilitacions menors, nosaltres oferim l'accés a un crèdit, amb un banc de pertanyent a la banca ètica. La cooperativa és present en les xarxes socials i està oberta tant a propietaris d'immobles com a nous socis que necessitin un habitatge. L'última sessió del ple municipal va aprovar la retirada d'honors a la monarquia, de manera que a partir d'ara Cardedeu reconeix com a persona non grata qualsevol membre de la Casa Reial Espanyola. Va ser una sessió plenària intensa, especialment pel nou carril bici que arriba fins a Campmanent. On queda el valor per la vida humana i el respecte a la seva dignitat en una decisió com la de tancar fronteres de manera unilateral de diferents països a persones que estan fugint de països com Síria, Afganistan i Iraq? Es pot permetre... Així va començar el ple municipal de març amb la lectura del manifest en suport dels refugiats. El lideratge per part va ser una sessió plenària amb molta assistència, on es va aprovar per majoria absoluta la moció per retirada d'honors de la monarquia. Entenem que la monarquia és una institució anacrònica avui en dia i profundament antidemocràtica. De fet, és una institució d'herència franquista. Declarar persona non grata Felip VI i tota la Casa Reial Espanyola, municipi de Cardedeu, que com a societat democràtica que volem ser necessitem un sistema polític on totes les persones siguin iguals en drets i deures i sense privilegis, un estat català basat en la igualtat, la fraternitat i la llibertat. Un monàrquic constitucionalista, doncs defenso aquest estat. Amb el Franco mi vam donar festa al col·legi i això em va agradar, no? Vull dir, si en un cas em puc sentir carlista tradicionalista, però mai a la vida em sentiria franquista. No? I d'aquesta moció que presenten avui no tirarem cap tros a l'olla i ningú es podrà aprofitar de res. Res, res, paper pullat.
També es va portar a debat el nou recorregut del carril bici fins a l'escola Can Manent, una moció que presentava el grup de Convergència amb l'adhesió del PSC i Gent pel Canvi. I és que els veïns de Bellavista hi tenien molt a dir. La meva feina porta els nens a Can Manent i tens que baixar la carretera per anar a l'escola. Ho entens ara? Sí, no sé com ets. Ho entens? No, tu no entens res. No. Posa't a la porta. Quatre bicicletes comptades les hem comptat i quatre matiners van per carrer Guinart. Per la zona del doctor Klein van la resta. El que deia abans, cal esperar un temps, cal que l'espai, i creiem que l'espai ha de tractar qualsevol seguiment, és amb la Comissió de Mobilitat. I se revisaran i s'analitzaran les implicacions d'aquest i de qualsevol altre punt de la mobilitat al municipi. Sempre entenent que aquest canvi de model a vegades és de difícil adaptació, de difícil gestió, i sempre també una comissió àmplia, amb visió global. Com acabem de veure, alguns veïns de Bellavista no estan gaire contents amb que el carrer Llinars sigui ara d'un únic sentit. Justament per això hem anat a preguntar a peu de carrer què n'opinen la resta de cardedeuencs. El carril bici va ser una polèmica el passat ple de març. Per això hem volgut sortir al carrer, per saber què n'opinen els cardedeuencs i cardedeuenques la seva ampliació. Home, ho veig bé. Ho veig bé perquè jo crec que un carril bici que estigui per tot el poble i això, ho veig bastant bé. I a més, així els nens amb bicis tenen un lloc per poder estar pel poble i no passar per tots els carrers on passa la gent. Estic d'acord amb l'ampliació del carril bici perquè penso que ja que vivim a un poble que és petit, que no té grans pujades ni grans baixades, que hi ha molts nens i moltes nenes pel carrer, és millor anar amb bicicleta i deixar el cotxe a casa, que no el necessitem per res, que contamina, que gasta, que molesta i que fa soroll. Ampliació. Fatal. Com t'explicaria? Se podia fer pel carrer Doctor Klein, que era millor, perquè aquí han tallat la circulació que ve de Bellavista al centre del poble. I això no està bé. Hi ha alternatives. Fer-lo passar pel carrer Doctor Klein i baixar per Can Manent. Era el més fàcil i ho vam proposar a l'Ajuntament, però no han volgut fer ni cas. Per mi no m'agrada massa perquè a ratos van per aquí, quan volen van per la via dels cotxes, quan volen van contra direcció per un altre carrer i quan volen van per la xera i si surt algun vianant o algun nen ja s'ho farà. A mi no m'ha agradat massa, ben organitzat no està. Ah, doncs em sembla que és una bona opció per la gent que va en bicicleta. Malgrat el que han fet anant cap al pavelló no m'agrada massa, però bueno, jo sempre he sigut una de les persones que he anat en bici i vaig en bici encara i és un espai que és molt, molt bo per Cardedeu. Em sembla bé perquè és un poble i està bé que hi hagi carrers bici perquè la gent vagi segura, però també han de vigilar una mica per als cotxes de no afectar tant canvis de carrers de sentit i aquestes coses, que han estat fent bastantes obres. Home, està bé, crec que és una manera per fer potenciar que la gent agafi la bicicleta i que passegi bé pel poble i que poder utilitzar per anar amb els nens i, bueno, em sembla bé. Jo com més carril bici millor i no en trauria cap. Tampoc ara no sé si està molt ben fet o molt mal fet, però m'és igual, és que jo faria carril bici per tot el poble i que tothom deixi el cotxe a casa. Home, jo ara crec que no em posaria gaires més, perquè també si no es perden places de pàrquing i tampoc no sé. Però sí, va bé que es vagin fent de tant en tant algun tram, però cap en concret. No, jo em posaria més. Falten carrers encara amb carril bici, però crec que no hi ha lloc suficient per posar-hi carril bici. Jo posaria algun carril bici per la zona del Poble Sec, perquè està molt escàs, vale? Potser seria l'única zona que podria fer falta. A veure, la veritat és que jo de moment no l'utilitzo gaire, eh? Vull dir, és puntualment amb la bicicleta i que no us puc dir exactament. Sé que han ampliat molt per la zona de les escoles, que han fet moltes obres i això està bé perquè així els nens també poden anar a l'escola. Vull dir, està força bé. No sabria dir en quin punt, vull dir, caldria ampliar, vull dir, un carril, no sé exactament. Pondria en algun punt més, quitar-lo, no. Quizá especificaría un poco el tema de las carreteras a la hora de pasar, de cruzar la carretera. Por ejemplo, allá abajo. Sí, está pintado en rojo, pero no sé, quizá hubiese hecho ahí una pequeña discontinua para que especifique bien el asunto. De cara al proper ple municipal, us avancem que es plantejaran canvis al reglament orgànic municipal. El que es vol és donar més veu a la ciutadania, donar cabuda a les entitats per presentar mocions i també valorar el lloc i l'horari de la sessió plenària.
Al 1998 els plens podien durar fins a 7 hores i acabar a les 4 de la matinada. Ara això ja no passa i encara que no tinguin una durada màxima preestablerta, el Reglament Orgànic Municipal de Cardedeu, aprovat el 2006, estableix que les intervencions puguin tenir una duració determinada i serà precisament el mes vinent quan es plantejarà fer-hi modificacions. Temes d'intervencions a ple per part de la ciutadania, possibilitats d'entrar en moció per part d'associacions o entitats del poble, llocs on celebrar el propi ple, horaris d'aquests plens. De fet, ja es va fer una prova celebrant el ple de febrer a les 4 de la tarda en canvi de les 7. Ara bé, no serà possible instaurar aquest horari fins que no hi hagi un canvi global per part de la ciutadania. No pot ser que nosaltres establim un horari de ple en el que després no pugui venir la ciutadania a assistir al propi ple. Són 13, vots en contra, són 2. Al llarg d'aquesta setmana s'ha celebrat la Setmana de la Salut. Dissabte, coincidint precisament amb el Dia Mundial de la Salut, s'ha celebrat la festa final. Mitjançant activitats i paradetes, s'ha informat i conscienciat a la població de la importància d'una dieta equilibrada alhora que dels beneficis d'uns hàbits de vida saludable. Aquest dissabte a la plaça Sant Corneli s'ha omplert per celebrar una festa en motiu del Dia Mundial de la Salut. La setmana ha estat plena de xerrades de conscienciació sobre la importància de donar vida saludable, fomentant hàbits com el consum de fruites i verdures o la importància de l'esport. Entitats públiques com l'Institut Català de la Salut o el Complex Esportiu Municipal han col·laborat en aquest dia mitjançant activitats i paradetes informatives. Altres associacions del poble, com Alcohòlics Anònims, Onco Vallès Baix Montseny o Amics d'en Biel, han posat el seu gra de sorra en aquesta jornada. La Noelia Cortés, mare d'en Biel, ens explica quin és el projecte en el qual l'associació s'està volcant. La primera gala benèfica que farem aquí a Cardedeu és un projecte que és bastant gran, que és recaudar cèntims per al Palaix. És un nen de 13 anys que, a conseqüència del virus del sarampió, s'ha quedat en estat vegetatiu i necessita fer una reforma bastant gran a casa seva. Mentre a la plaça Sant Corneli se celebrava aquesta festa, al Museu del Poble s'organitzava una activitat per conèixer les propietats dels llegums. En aquesta activitat han col·laborat l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana, Cal Cerdà i Pep Salceta, cuiner del Vallès Oriental, que treballa des de fa anys en la recuperació i la conservació de varietats vegetals i tradicionals del Vallès. A més del tastet de llegums, el cuiner vallesà ha donat alguns consells sobre aquest fruit. La Diputació de Barcelona ha presentat els resultats dels estudis de salut fets a la població de Cardedeu. Alguns dels aspectes avaluats han estat la costum alimentària, l'activitat física i el consum tant d'alcohol com de tabac. Les enquestes s'han fet als joves de quart d'ESO, a data en què els hàbits ja estan adquirits. El 36% d'ells diuen haver fumat als 13 anys i el 73% ha experimentat amb l'alcohol abans dels 14. Altres dades rellevants tenen a veure amb les relacions sexuals. El 12% reconeix haver practicat la marxa enrere i el 15% de les noies s'ha pres la píndola del dia després. A partir d'aquí s'elaborarà un pla local per corregir els mals hàbits. El que fem és traspassar-vos totes les dades. Llavors, a partir d'aquí s'han de començar a treballar aquestes dades. Què és el que hi ha, quins problemes tenim, quines campanyes hem fet que ens han portat a ser diferents d'un altre municipi i el per què. Tenim menys problemes de sobrepès perquè els tenim. Hem fet més campanyes per controlar el pes dels adolescents que el municipi del costat i per això ens va bé o no n'hem fet prou. Tota aquesta feina és la que s'haurà de fer a partir d'ara, però per fer-la necessitàvem primer tenir tota aquesta base. La población de Cardedeu es la población típica de Cataluña. Son chicos estupendos, sanos. Lo que pasa es que hay algunos pequeños problemas de riesgo sobre la salud, como puede ser, se sigue fumando. Hay un 12% de la población que sigue fumando de forma diaria a esa edad, 15 y medio. Se hace un exceso consumo de alcohol. Y no solamente de que han probado el alcohol, sino que hacen un consumo de riesgo, el binge drinking, el tomar 4 o 5 copas de alcohol en muy poco espacio de tiempo. Una tercera parte de los niños que dicen que han probado el alcohol se han emborrachado alguna vez. Es decir, son unas situaciones, por ejemplo, relaciones sexuales.
es saludable las relaciones sexuales, pero un 25% de los casos dicen que alguna vez han tenido relación sexual sin poner medidas anticonceptivas o de barrera, como puede ser el condón. Dimarts passat va ser el Dia Mundial per l'Activitat Física i enguany, a Cardedeu, aquesta diada s'ha integrat dins dels actes de la Setmana de la Salut. En concret, dimecres al matí es va realitzar una caminada destinada a la gent gran per un dels recorreguts inclosos en el segon cicle de passejades pel poble. Aixecar-se del sofà, moure's i caminar. Un esport a l'abast de tothom. Una forma saludable de desplaçar-se que ajuda a prevenir malalties i aporta beneficis en la salut mental i física. Per això, a Cardedeu es recullen 12 itineraris dins del programa Passejades per a la gent gran. 5-8 quilòmetres, més o menys totes, amb camins amples i bastant plans, bastant adequades, per exemple, per al públic familiar, sobretot amb bicicleta. N'hi ha algunes que fins i tot es poden fer amb cadira de rodes. He conegut camins del voltant de Cardedeu que no els coneixíem. I un de sol no els fa. I aquestes coses ens van molt bé per mantenir la salut. Nosaltres ja som veteranes, és el segon cicle de passejades i aquesta vegada s'ha editat una guia per fomentar l'autonomia i fer que la freqüència vagi més. A vegades necessita un incentiu, vull dir, a part del que és l'exercici físic, un dels beneficis del programa és que es troben, que van en grup, que tenen un motiu. I no només cal potenciar l'esport, sinó també una dieta saludable. El sedentarisme i una mala alimentació s'associen a una sèrie de patologies, des de l'obesitat fins a l'osteoporosi, que podrien millorar caminant 30 minuts al dia. El Mercat Boig de Cardedeu ha tornat aquest diumenge. L'Associació de Veïns de Can Serra ha tornat a organitzar aquest mercat de compra i venda de la vila. La plaça de Can Serra s'ha omplert un cop més de paradetes i de vilatans que s'han convertit en venedors per un dia. Els cardedeuencs han volgut aprofitar l'ocasió per poder vendre tot allò que ja no utilitzen i poder comprar el que necessiten a un preu molt econòmic. Estris de la llar, llibres, pel·lícules, roba i complements són només alguns dels objectes que inundaven la plaça. El Mercat Boig també és una bona ocasió perquè els més petits aprenguin a compartir i sàpiguen reutilitzar els objectes i les joguines que ja no fan servir. Segon Fòrum Industrial a Cardedeu va ser dilluns passat i va comptar amb la participació del catedràtic d'Economia, Oriol Amat, junt a una seixantena d'empresaris del Vallès Oriental. L'acte va girar entorn a les tendències econòmiques i l'estructura productiva de la comarca. Cardedeu acull el segon Fòrum Industrial al Centre Cultural. Més de 60 empresaris de la comarca van assistir-hi per parlar de les tendències econòmiques i de l'estructura productiva del Vallès Oriental. Els anys previs, el 2011, van ser molt durs per les pimes. Ara, però, s'està refent el teixit empresarial i s'està creant ocupació a un ritme més elevat que la resta de Catalunya. Tot i això, degut a la seva petita dimensió, cal innovar i internacionalitzar-se. Una pime, encara que no tingui dimensió, una cosa que pot fer és la col·laboració. La col·laboració, tant col·laboració pública o privada, com col·laboració amb altres empreses. Per tant, la cooperació és una de les maneres de poder fer front a la petita dimensió i així poder innovar i escalar els mercats internacionals. Així, l'Oriol Amat va convidar l'acció i el creixement en el benestar. Diu que cal millorar els valors en el consum responsable i que la relació entre el sector públic i privat és clau. Amb una relació jo guanyo, tu guanyes, win-win, doncs fem el win-win, treballem plegats i en lloc de desconfiances entre uns i els altres, doncs proposant-nos objectius comuns. També es va presentar l'Associació d'Empresaris dels Polígons de Cardedeu, creada ara fa un any i que compta amb 150 empreses. Durant aquests mesos han aconseguit estalvis energètics mancomunat i preveuen instal·lar la fibra òptica en els propers mesos al polígon sud del municipi. Y nosotros lo que queremos es defender los intereses. Es en el interés de todo el mundo, no solo los propios empresarios, pero también al ayuntamiento, que las cosas vayan bien. O sea que lo que queremos es esto, que haya una convivencia interesante y que vayamos aprendiendo entre nosotros cómo podemos mejorar las cosas. Tot plegat organitzat pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, PIMEC Vallès Oriental i l'Associació d'Empresaris dels 5 polígons del municipi.
Obrim la plana cultural i parlem ara de llibres. I és que dijous passat Alejandro Palomas va presentar la seva última novel·la, El gos, a la llibreria Compàs, una història on l'espera i la paciència són claus. Alejandro Palomas, escritor de novel·les que des de ben petit li agrada escriure aquests relats, va presentar El perro a la llibreria Compàs. Una història entre l'amistat d'un nen i un gos que esperen una trucada on depèn la felicitat d'aquests personatges. 12 hores en la vida d'una família, bàsicament, en la que hi ha un personatge fonamental que és un perro i hi ha una relació molt important entre el hijo de la família i este perro. És un poc la història d'una espera i de la tensió que hi ha quan esperes una llamada important de la que depèn tu felicitat i tu vida. Com t'inspires a l'hora d'escriure? Pues mira, me inspiro mucho en lo que tengo muy cerca, me inspiro mucho en lo que conozco bien. Yo tengo un perro, al que adoro, y que siempre está conmigo. Una presentació de dues hores on va exposar una història dedicada a tots els públics. Encara que la novel·la va sobre un gos, l'objectiu és passar una estona amb el lector d'intriga i emocions. No va dirigido a las personas que tienen perro solamente. Otra gente y otro tipo de lector que no tiene por qué tener perro e incluso no le gustan los perros y se encuentra con la historia de una familia. No se fija tanto en el perro, sino en todo lo que le pasa a esta familia. Alejandro té en ment escriure un altre projecte, que per Nadal estarà enllestit. Enguany, Cultura al Plat ha organitzat una nova activitat que consisteix en seguir un recorregut de cases modernistes per Cardedeu. S'han visitat els diferents jardins de cases modernistes i també s'ha fet un tast de la cervesa artesana local. El Borrussó Kiss Team de Cardedeu tornarà a participar a la Maroc Challenge. L'any passat l'equip va estrenar-se a la prova i de cara a la propera edició presenten canvis, com ara la substitució de l'antic Suzuki per un Panda. En el seu nou projecte. L'equip presentava aquest migdia al magatzem Cal Paó en una primera part al canvi de copilot i en un segon lloc i molt important al nou cotxe. L'equip ja s'ha inscrit a la competició Maroc Challenge 2016. Fa només 7 dies que les inscripcions estan obertes i a dia d'avui els equips catalans representen un 67% del total d'inscrits. Aquest any Borrussó Kiss es presenta a la prova amb l'avantatge de l'experiència de l'any anterior, però competir amb el Panda el converteix en un repte encara més gran, ja que asseguren que és una prova molt complicada. Aquest any també canviem de categoria, evidentment, al canviar el cotxe, llavors creiem que amb la preparació que ha fet l'Alfonso de Motor Buiza pot ser una competició interessant. Si el cotxe aguanta, jo crec que podríem arribar a millorar inclús la marca que vam fer l'any passat. Aquest any l'equip ha pogut incloure dos nous patrocinadors que s'afegeixen als que ja arrosseguen de l'any anterior. A més, la participació al Maroc Challenge de l'any passat els ha fet guanyar seguidors a nivell internacional. Matiu d'avui. A continuació, us deixem amb un reportatge sobre els 80 anys de l'Escola Graners, un programa de microtips en torns preferents i tot seguit un Batalletes de l'any 1995 amb Els Pallassos Sense Fronteres de protagonistes. Tornem, com sempre, el dijous amb més informació en directe a partir de 2:15 del vespre. Bona nit. Bona nit.